Feu un doble clic sobre la icona de la base de dades GIPSIP que teniu a l'escriptori. Us apareix la pantalla següent amb l'escut, on heu d'introduir la comanda IDM-SGP i premeu Retorn. En aquesta nova pantalla cal que ens identifiquem i introduïm el nom d'usuari de GIP i la contrasenya corresponent. Premem Retorn. Ara ja ens apareix el menú principal de la base de dades de GIP i podem començar a fer consultes o el manteniment de les dades. Per desconnectar-se del sistema des de qualsevol punt en què ens trobem, premem la tecla F3 que ens porta al menú principal. Des d'aquí tornem a prémer F3 i sortirem a la pantalla de l'escut. Ja podem tancar l'aplicació.